vaig tenir la sort d'entrar a ser personal de l'Hospital de Bellvitge fa 20 anys, el 2001. El que passa és que jo he estat implicat amb el campus des de molt abans, perquè era docent de la Universitat de Barcelona i el 1982 es va fer el primer curs, que era sisè de Medicina, que era l'embrió de lo que ha acabat siguent el campus universitari de Bellvitge, que és una de les grandeses que té l'hospital, perquè ha fet enriquir qualitat i quantitat de tant de la feina assistencial com del coneixement com de la investigació. Jo, per mi, l'hospital de Bellvitge sempre ha sigut un hospital molt gran amb els dos sentits, físicament, perquè és un hospital doncs de grans dimensions i és un hospital de tercer nivell, però també és un hospital gran perquè sempre la riquesa de l'hospital és la seva gent, els seus treballadors, de totes les seves categories professionals, i per mi és un gran hospital, és a dir, per mi és un honor que m'afalaga poder formar part de l'Hospital de Bellvitge. Jo era l'únic metge del treball a tot l'hospital. La medicina del treball, hi ha un punt d'inflexió important, que és la Llei de Prevenció de Riscos Laborals. És de 1995 i canvia l'antiga medicina del treball, que la gent anomenava médico d'empresa, que el que anaves allà fos a fer una mica de revisió i ja està, no? La medicina del treball, per quan jo vaig entrar, va ser perquè en aquells moments director de personal de l'hospital, que era el senyor Savalls, doncs era una persona que estava molt implicada i creia molt en la prevenció de riscos laborals. Doncs ell ja va fer el nucli de lo que ha anat creixent posteriorment, que era algo una mica simple, que és el metge del treball, un tècnic en ergonomia, un en psicosociologia, que això sovint anava junt, un en higiene industrial i un en seguretat industrial.